El traspàs de competències anunciat podria afectar també moltes escoles bressol. És el cas dels Daus i Can Serra. La seva directora creu que el traspàs els afectaria negativament. Perquè creiem que tot el que es centralitzi doncs perdrà l'efecte que tenim ara de proximitat amb els ajuntaments i farà que segurament totes les bressol doncs, es vegin una mica com de forma globalitzada i per tant no es puguin tractar tant les peculiaritats o necessitats que tinguem cada municipi. Tot i que el traspàs no tindria una repercussió directa en les famílies, Maite Mas creu que sí que els acabaria afectant. Tot el que afecta en aquest cas doncs, el personal que treballa a l'escola de retruc doncs, pot perjudicar en aquest cas a les famílies i per què no als nens. Des de l'escola Bressol Can Serra lamenten també que se n'han hagut d'assabentar pels mitjans de comunicació, ja que no hi ha hagut de moment cap comunicat oficial.